Ara, aquí, va, som-hi! Som-hi! Comencem la carrera. Primer ensenyarem les cartes de l'espectadors. Val, les ensenyem... Correcte, aquí. Patapam! Dos de cors! Dos de Comencen els cors que encapçalen Doncs malament. la primera posició. Han sortit rombos, per tant no afecta a la classificació. Surten rombos que lideren juntament amb cors. Anem a ensenyar les cartes, Ai! Surten piques I com que no, el trèvol sempre a l'últim. i ara surten piques que encapçalen. ¡Vamos, Cors! Trèvol, no, com no puc anar enrere, no tinc problema. En una posició però no afecta. I trèvols que Ara, avancen en una ara sí. posició. Ara comença la remuntada, El 2-6. Piques que encapçala la primera posició i aquesta carta vertical ens informa quina carta haurà de retrocedir fins a la primera posició. Pica, sisplau. I han sortit rombos, malauradament han sortit rombos. Seguim amb la carrera epicoatílica.